Acompanyat de l'alcaldessa de Cardedeu, Calamant de Vila, i de la resta de regidors de l'Ajuntament, el conseller d'Administració Pública, Jordi Ausàs, va visitar les noves instal·lacions de Can Borràs. Primer, els serveis socials, i després, les noves dependències de la policia municipal. Al final del recorregut i abans de fer l'acte solemne d'inauguració, el conseller va voler deixar un missatge de record en el llibre de visites. Encoratjo l'alcaldessa, Calamant de Vila i tota la corporació municipal a continuar la tasca de cohesió del municipi amb més serveis i amb més equipaments per a tothom. A fora, la policia local esperava formada en un costat de la vorera, a punt per escoltar els parlaments. L'alcaldessa de Cardedeu va destacar els esforços que han comportat fer aquesta nova seu de la policia i l'inspector en cap, Carles Grinyó, va subratllar els avantatges que tindran els cardedeuencs amb les noves instal·lacions. Finalment, el conseller també va adreçar unes paraules al públic assistent. Que Cardedeu és important pel model de país que volem, aquest model de país ben cohesionat, aquest model de país ben vertebrat. No un model de país amb un cap gros, gros, gros i amb un cos prim, prim, sinó que volem aquesta Catalunya ben cohesionada, ben vertebrada, formada per un conjunt de municipis, de ciutats petites i mitjanes. L'acte va acabar amb l'hissada de banderes de Cardedeu i de Catalunya. Entre el públic, però, n'hi havia que es miraven l'antic edifici de la Hilandera amb una certa nostàlgia. Eren els extreballadors de la fàbrica. Alguns d'ells van passar mitja vida entre telers i màquines de cosir. D'aquells anys també recorden alguna anècdota curiosa. A mi una de les coses que m'ha quedat més és que, esclar, aquí doncs, a la gent del poble, tant nois com noies, doncs, en aquella època poca cosa podies anar a fer per fora perquè el desplaçament era molt complicat. No? I aleshores doncs, aquí et coneixies amb la gent de l'altre sexe i doncs, moltíssims matrimonis d'avui dia a Cardedeu, jo entre ells, que per molts anys, aquest any farà 47, doncs ens vàrem doncs, conèixer aquí i doncs, la cosa doncs, va acabar amb casaments. Anys després, els records dels extreballadors de la fàbrica conviuen amb les expectatives dels nous inquilins de l'edifici de l'Avinguda Àngel Guimerà. Una idea tan bonica